Arranca el partit en estos moments, ja està jugant la pilota la Unió Esportiva Alzira. Céspedes tocant ahí en curtes, ve per a Piera protegeix bé la pilota, intenta anar-se, no pot aconseguir-ho, la recupera el jugador Lalo, que busca en profunditat a la velocitat perquè és rapidíssim Valverde que se queda la pilota, la deixa al primer pal però ve el gol. Per al primer gol del conjunt local marca Vidal en la jugada per banda dreta de l'atac del conjunt de l'Andratx. Se n'ha anat en velocitat per banda el rapidíssim Valverde me lo fique la pilota i dins en primer pal, de nou el Richarli, se queda el jugador del conjunt del Andratx, gol. Vaya tela, que fortuna ha tingut en el doble Richarli, s'ha quedat a Vidal per a en cama dreta aconseguir el segon. No pareix ser que de moment siga el fin de setmana. Va a fer la centrada Coque, el baló entra ahí a la rematada de Piera, que la baixa en cama dreta, en l'esquerra, golazo! Gol de la Unió Esportiva Alzira, Piera! Arranca la segona part. La pilota per a Piera, apertura de Piera, que bona la passada per a Coque, ja va Coque per banda esquerra, va preparar la centrada, Coque que acomoda la pilota, la fica al punt de penal, Piera, gol! Gol, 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 del cap més espectacular que té la Unió Esportiva Alzira, de nou Víctor Sala. Per a que correga Coque, que va preparar una nova centrada, jugadors de l'Alzira dins de l'àrea, 3 per a ser més senyes, Coque que torna a picar una baló picadeta i arriba des de segon línia. És Gio que es queixa d'una falta per part del davanter. Ui, que crec que acaba de pitar penal, Crec que acaba de pitar penal a favor de la Unió Esportiva Alzira. L'àrbitre estava molt proper, li ha tret una targeta groga a un dels jugadors. Allà es prepara, allà va Gio. Gol! Gol per al tercer de la Unió Esportiva Alzira, Gio. A Juanmi, tenia que haver-la tocat, ja ho fica al centre ahí dins de l'àrea. Vamos, espavila Fortes, que te va a pasar la pilota. El baló que tropeza en la cama de Turmo. Jugar més en camp de l'Alzira, la pilota que se'n va per banda, de nou Juanmi que busca l'àrea, Juanmi que retalla, ve ficant la cama, no n'hi ha penal, però perquè s'ha vist clarament des d'ací que Dani Sánchez tocava la pilota, però clar, Fabra que fa l'apertura de nou per a Canuté que va ficar en banda per a que siga Coque, el que busque a veure anar-se'n en l'1 contra 1, allà va la pilota a la frontal de l'àrea, la té Fabra que va xutar directament a gol, parada de Toni Dolce, allà va Javi Jiménez, colpeja Javi Jiménez, además del porter, el rechaç, res, ningú. Ahí va a pelear la Piera, que es el que la toca, la pelea va Yauet, la pilota que es perd i final.